Si el teu nòvio decideix, Sobre la roba que t'has de posar. Sobre les teues eixides. Sobre les teues amigues i les activitats que fas. Sobre quan i com tenir relacions sexuals. Si el teu nòvio controla, Els teus whatsapps. Els teus correus. trenca el silenci. Quan sigues testimoni de la violència contra les dones, no et quedes de braços plegats. actua. Si et controla. T'humilia. T'insulta. Et crida. Et pega. Aleshores no hi ha amor. Hi ha violència. T'ha forçat a mantindre relacions sexuals en contra de la teua voluntat. Controla la teua manera de vestir? Has deixat d'eixir amb el teu cercle d'amistat perquè no li cauen bé. T'ignora. Despressa els teus sentiments amb freqüència. En la meua vida I en el meu mòbil? mane jo. La vida privada de cadascú i cadascuna es respecta. Viu i deixa viure. Revisa el teu telèfon mòbil i les xarxes socials. No expresses les teves opinions lliurement per por a la seva reacció. La teva parella mostra gens freqüentment. T'humilia, crida o insulta en privat o en públic. El amor no es control. El amor no es control. El amor no es control.
El amor no és control. El amor no és control. Estem amb tu.